Al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes, serà l'urna de l'honor. L'11 de setembre no se celebra cap derrota. En tot cas, celebrem que un poble va decidir, lliurement, defensar-se contra la tirania que amenaçava la seva llibertat. I així ho van proclamar. Havent los braços generals, lo dia 6, aconsellat a es consistori que resolgués defensar les llibertats, privilegis i prerrogatives dels catalans, que nostres antecessors, a costa de sa sang, gloriosament alcançaren, lo dia 9 van proclamar la crida, pública per la nostra defensa. En el marc de la Guerra de Successió, després del Tractat d'Utrecht, la Junta General de Braços, o Parlament de Catalunya, va optar, de manera sobirana, per resistir. I ho va fer a través d'un govern col·legial i, de fet, republicà, durant més de 14 mesos, davant dos enemics poderosíssims, els exèrcits d'Espanya i de França. El mal que vingué d'Almansa no ha pogut mai esborrar la memòria de la nació ni la voluntat de recuperar-la. Reivindiquem, per això, l'esperit de tots aquells que van lluitar i plantar cara a l'adversari. Allò que vam perdre per les armes, ara ho guanyarem democràticament. El futur és nostre. Quan Felip V va entrar a la ciutat, va veure com els catalans reprenien la seva activitat quotidiana. Es va mantenir la memòria d'una ciutat que no claudicava. Van haver aferrissats combats, molts dels defensors van ser enterrats aquí, al fossar de les Moreres. Finalment, l'11 de setembre, les forces borbòniques de Berwick van assaltar la ciutat, la van ocupar, i això va significar la fi de les constitucions i de les llibertats catalanes i l'extinció de l'Estat català. La qüestió no és qui va guanyar i qui va perdre, sinó nosaltres. Què estaríem disposats a fer nosaltres per viure en una societat lliure? No commemorem una derrota, sinó la nostra capacitat de resistència. I ara que les armes ja no són possibles, és el moment de conquerir la nostra llibertat nacional tan anhelada. Aquell 11 de setembre històric potser va ser la derrota d'una nació, però al mateix temps va ser la victòria secreta i futura d'un poble. Encara que fos vençut, aquell poble deixava la llavor perquè l'esperança de la llibertat pogués renéixer en el fons de les noves generacions. És possible que sigui la vostra.